Hola, matestuberos! Bon dia! A petició d'alguns, avui anem a veure la diferència entre l'interès simple i l'interès compost. Llavors, la fórmula de l'interès simple és aquesta que veiem aquí. Al principi pot sonar una mica xino, però veureu que si traiem el parèntesis, aquesta fórmula és fàcilment deduïble. Ara estic traient el parèntesis, no? I què tenim? Que si nosaltres agafem una quantitat de diners, ja sigui per exemple 1.000 euros, i la invertim al banc, al final de l'any rebrem uns ingressos per deixar els nostres diners en el banc durant un any. Llavors, aquest interès que ens dona el banc dependrà de cada banc o de cada problema que fem. Llavors, en aquest exemple serà del 4%. Què vol dir això? Doncs que a final de l'any estarem rebent un 4% dels 1.000 euros que hem invertit. Llavors, si us fixeu en aquesta fórmula, si nosaltres calculéssim l'interès que tindríem en 1.000 euros, sense utilitzar cap fórmula, ho sabríem fer, perquè és un percentatge. Sabríem que tindríem un augment de què? Doncs de 1.000 per 4 partit 100. I això què ens dona? 40 euros. No? Tindríem un augment de 40 euros. Llavors, el nostre capital final, a final d'any, què tindríem? Doncs tindríem els 1.000 euros que hem invertit més els 40 euros que ens dona el banc. I això què dona? 1.040 euros. Aquest seria el primer any. El segon any què tindríem? Doncs els 1.000 euros més els beneficis que ens doni tenir 1.000 euros al banc, que són 40 euros, que ja ho hem calculat. Llavors tindríem 1.080 euros. Llavors, si us fixeu, què hem fet aquí? Hem posat el capital inicial, els 1.000 euros, capital inicial, 1.000 euros, més aquests 40 euros, que aquests 40 euros ho hem tret d'utilitzar aquesta expressió, que és justament capital inicial per l'interès partit per 100. I és justament el que hem posat aquí. Llavors, pel temps, no? Perquè cada any tindrem, doncs, si són 2 anys, tindrem el doble d'interessos, si són 3 anys, el triple, el 4, i tot això s'anirà acumulant. Llavors, si traiem factor comú d'aquesta fórmula, ens quedaria aquesta que teníem aquí al principi. Llavors, jo per fer problemes, doncs depèn de quin problema feu, us recomano utilitzar una fórmula o l'altra. Però bueno, sabent una fórmula, l'altra és fàcilment deduïble. Bé, anem a fer uns exemples. A veure què tal s'us dona això. Llavors, anem a omplir aquesta taula d'aquí, sabent, no?, que la fórmula del capital final que ens queda al final d'un any és aquesta d'aquí. Llavors, és molt important que l'interès simple, el que heu de tenir en compte és que els ingressos que obtenim ens els quedem i no els reinvertim. És a dir, a l'inici del següent any no tindrem en compte els ingressos que hem tingut a final d'aquell any. És a dir, si l'any 1, no? L'any 1, tinc 1.000 euros que he invertit, no? He invertit un capital inicial de 1.000 euros, doncs el capital final que tindrem serà simplement utilitzar aquesta fórmula d'aquí. Poso un 1 perquè és l'any 1. Recordeu que la T, aquesta T d'aquí, sempre ha d'estar en anys. Sempre. Llavors d'aquí trauríem, això ho posem a la calculadora, i ens donaria un capital final de 1.040 euros. És a dir, que el primer any tindríem 1.040 euros. I quins ingressos hem obtingut? No us ho he dit, però els ingressos és el capital final menys el capital inicial, és a dir, 40 euros. A l'any 2, com ho calcularíem? Quin capital final tindríem a l'any 2? Què us he dit?
Els ingressos que obtenim no els reinvertim a l'inici del següent any. Llavors l'any 2 que tindrem? Doncs tindrem 1.000 euros un altre cop al 4%. Llavors ara, en lloc de tenir-ho durant un any, ho tindrem durant 2 anys. I d'aquí sabrem, si això ho posem a la calculadora, ens donarà 1.080 euros. És a dir, que al segon any el nostre capital final ja seria de 1.080 euros. Llavors els nostres ingressos ara mateix serien de 80. I el tercer any? Doncs el mateix. Tindríem 1.000 euros, que va ser el nostre capital inicial. Recordeu, interès simple no té en compte els ingressos que tenim durant els anys. Sempre considera el capital inicial que vam posar el primer any. Llavors, si tenim un interès d'aquest tipus, és molt important posar tota la quantitat de diners possible el primer any, perquè és el que es tindrà en compte per calcular els nostres interessos. Llavors, l'any 3 tindrem què? Doncs, utilitzant la mateixa fórmula, ara aquí un 3, perquè són 3 anys en lloc de 2, què tindríem? Doncs tindríem, això, si ho posem a la calculadora, ens donaria un capital final, de 1.120 euros. Llavors aquí tindríem 1.120 euros. I els nostres ingressos ara serien ja de 120 euros. Sí? Així es calcularia l'interès simple. En els següents vídeos podeu buscar exercicis de resolució de problemes d'interès simple i interès final. Veureu els tipus de problemes que ens podem trobar, però el que teniu que tenir en compte és que sempre en un problema d'interès simple o compost us donaran totes les dades menys una. Llavors, o haureu de trobar el capital final, o us donaran el capital final i tota la resta i haureu de dir quin va ser el capital inicial, o quin interès ens dona el banc, o quants anys hem de tenir uns diners que ja ens dirà l'enunciat, a un interès que ens dirà l'enunciat, per obtenir un capital final concret. Llavors haurem de buscar els anys. Aquests són els tipus de problemes que trobarem. El que s'ha de tenir en compte aquí és saber aïllar les incògnites i no equivocar-nos amb els càlculs. Això ho podem practicar després en els següents vídeos. Anem a veure ara el que és l'interès compost. Anem a veure ara què és l'interès compost. Quan ens referim a interès compost, el que volem dir és que els ingressos que obtenim a final d'any quan fem una inversió els reinvertirem a l'any següent. És a dir, aquest any, l'any 1 que guanyarem, tindrem un capital final de 1.040 euros, tindrem uns ingressos de 40 euros. I aquests 40 euros es tindran en compte a l'any 2 per calcular el nostre capital final nou. Veieu aquest dibuix d'aquí? Partim d'uns diners, capital inicial. Llavors, el primer any tenim uns ingressos i abans aquests ingressos no els teníem en compte per calcular el capital final que tindrem al segon any, però ara sí que els tindrem en compte. El banc considerarà els diners que vam invertir al principi més els beneficis que hem tingut per calcular els beneficis de l'any següent i així successivament. Per tant, els ingressos es van acumulant en els anys. Fixeu-vos, l'any 1, el capital de l'any 1, el capital final del primer any serà igual al capital inicial per 1 més el percentatge. I d'aquí traurem que són 1.040 euros si substituïm. Què passarà el segon any? El capital final del segon any a què serà igual? És igual al capital final del primer any, en aquest capital, per l'interès, per l'increment de l'interès. Llavors, això que és igual serà igual al capital inicial per 1 més 4 partit 100. Ara, això d'aquí és aquest número d'aquí, 1.040. És el nostre capital inicial al segon any per l'increment
en el temps per l'increment d'interès que tenim. És a dir, per 1 més 4 partit 100. I si ens fixem, això és igual a la fórmula. Això per això, que és capital inicial per 1 més 4 partit 100 elevat a 2. Com que estem en el segon any, la t, aquesta t és un 2. Estem deduint la fórmula amb l'exemple. El capital al tercer any, a què seria igual? Seria igual al capital final que vam tenir a l'any 2, que el capital final és aquest d'aquí, és a dir, això d'aquí, c sub 0 per 1 més 4 partit 100 i tot elevat al quadrat, per l'increment de l'interès. És a dir, per 1 més 4 partit 100. I això ens dona c sub 0 per 1 més 4 partit 100. Tot elevat a 3. Vale? Ara veieu d'on ve aquesta fórmula. Vale? Llavors, el primer any, ara si substituíssim valors, no? Què tindríem? Que el primer any tenim 1.040 euros, el segon any haurem guanyat 1.081 amb 6 i el tercer any tindrem 1.124 amb 8, 6. I l'inicial de l'any és el final de l'anterior, perquè els estalvis, els ingressos es reinverteixen. I també podem indicar quins són els ingressos. Si us fixeu, amb l'interès simple, els ingressos es mantenen constants, mentre que amb l'interès compost, els ingressos van creixent a mesura que avancen els anys, perquè el valor del que partim és més elevat. I aquesta seria la nostra taula ara. Llavors, si volguéssim calcular directament el capital a l'any 4, ja directament podem utilitzar aquesta fórmula, que és capital final igual a capital inicial. Llavors, capital final de l'any 4 serà igual al capital inicial, que és 1.000 euros, no? El del primer any, per 1 més l'interès, que és 4 partit 100, i tot això elevat al nombre d'anys, que és 4. I d'aquí trauríem el capital final a l'any 4. I això és igual a 1.000 per 1,04 elevat a 4. 1,04 elevat a 4 són 1,169, més o menys. I això multipliquem per 1.000 i tindríem que al final de l'any 4 el nostre capital final serien 1.169,85 euros. I ara us recomano que feu una ullada al vídeo d'exercicis sobre interès simple i interès compost i que veieu tot el tipus d'exercicis que ens podem trobar, que seran exercicis que ens demanaran quin és l'interès, o quants anys són, quin és el capital inicial. Vale? Molt important, si en un enunciat ens diuen 200 dies, no podem caure al parany i substituir 200 dies a la T. Recordeu que la T ha d'estar en anys. Per tant, 200 dies ho hauríem de passar a anys. I què faríem? Doncs un any són 365 dies. I el que ens doni això, no? Els dies se'n van, trauríem el valor en anys i llavors el substituiríem a la T. Bueno, matestuberos, espero que us hagi servit i si teniu dubtes, no dubteu en escriure-ho en un comentari i jo us intentaré ajudar. Que vagi bé!